Els 18 grups de danses de la comarca van participar dissabte en la 40a Festa de les Danses de la Vall d'Albaida, que tornava a la localitat que la va veure néixer, Quatretonda, engalanada per a l'ocasió. Satisfacció perquè demostra que el grup de danses després de 40 anys continua viu, continua mantenint la tradició de les danses vives en el poble i també ha suposat que Quatretonda estos dies ha sigut un poble molt viu on totes les associacions i moltíssimes persones a títol individual han participat en l'organització d'aquesta festa i la veritat és que estem molt, molt contents. Pels seus carrers van desfilar més de 600 balladors arribats de Llutxent, Bellús, L'Olleria, Atzeneta d'Albaida, Bèlgida, Castelló de Rugat, Ontinyent, Bocairent, Alfarrasí, El Palomar, Aielo de Malferit, Benigànim, Albaida, Fontanars dels Alforins, Agullent, Montaverner, la Pobla del Duc, a més dels anfitrions Quatretonda, precedits per la nova moixeranga del Gemesí. Esperem que, com sempre, els convidats que venen de fora es troben així com en casa, igual que es troben tots en el poble de Quatretonda. Felicitar també al poble de Quatretonda, a la seva alcaldessa i als seus regidors per aquesta festa magnífica que estan organitzant i, com sempre, la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida i l'àrea de cultura a la qual jo soc responsable estarà al costat dels dansaors i les dansaores en les edicions que vinguin. La festa va acabar amb un multitudinari sopar de germanor i la música d'Urbàlia Rurana i el seu sarau a la plaça. Este mes de novembre celebrarem el 30 aniversari de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida i el fet de tindre 40 anys fent les danses és un símptoma de que la cultura en la nostra comarca funciona i que la Mancomunitat sempre estarà darrere d'aquest tipus d'events que realment el que fan és unir pobles i fer-nos més valencians i més persones.